Ulls embenats, una parella de suport i a caminar pel centre d'Horta. Una vintena de persones han participat en la ruta Els batecs dels barris, la música dels horts. Una passejada organitzada per la Fàbrica del Sol i el Centre Cívic Mates i Ramis, que tenia com a objectiu percebre el paisatge sonor del barri. Molt interessant i he après coses en quant a la sensibilitat de l'oïda quan vas amb els ulls tapats. Un soroll d'una porta, una clau, això no et dones compte quan és un dia a dia, però en canvi quan estàs amb els ulls tapats sí que et fixes en tot això. Durant el recorregut es parla dels conceptes de so, soroll i contaminació acústica. 70 decibels és el límit de soroll desitjable que recomana l'Organització Mundial de la Salut, un nivell que se supera a molts punts de la ciutat. No és el cas del carrer d'Aiguafreda, un oasi de tranquil·litat dins de Barcelona, on es conserven els antics safarejos de les bugaderes d'Horta. Després venim en un espai com aquest, que és més tranquil i que ens ajuda una mica a diferenciar i a poder discriminar els sons que ens interessa conservar aquí a la ciutat i els sons que volem a poc anar com amortint o potser fins i tot eliminant. Fins dissabte s'han programat 2 rutes més com aquesta en el marc de la Setmana Sense Soroll que organitza l'Ajuntament de Barcelona. El marit i l'escanó agafant el seu... Ara de canviar-nos la roba tots els dies.